Sí, tu, estàs preparat? Marcelino, la teva hora ha arribat. S'han acabat les mamonades de vers. Aquest any en tindràs un de pervers, perquè mai m'has fet cas i sempre t'he hagut de dir: fes el favor de treure't el carnet de conduir. Ja controles que els teus no facin les coses a pedaços? Qui collons va triar el color dels nous domassos? Si d'una taula de billar sembla que els hagueu tret, què passa, que aquesta cagada et va agafar distret? Com és possible tanta passivitat? Però es pot saber de qui t'has rodejat, que no teniu collons de plantar-vos a la Generalitat i dir que volem una vegueria pròpia i s'ha acabat. I per fotre l'estelada al balcó, quin merder, ai senyor. Però ja sabem qui no vol que poseu aquesta bandera. Precisament es diu Roberto la Bandera. És el que t'està buscant lloc per allà a la Generalitat. Així aquí ja no cometràs cap més temeritat. I és que no tens cap perdó per la teva pèssima i desastrosa gestió. Als plens municipals no es decideix res. I és que la teva paraula ja no té cap pes. No tens criteri ni potestat. I dins del partit també t'han ignorat. Així que t'hem de buscar un substitut. I hem pensat en un sistema transparent i conegut. Vetes, Pau, traieu el paper. Vetes, traieu el paper. És fàcil, esclar. Només s'ha de fer girar. Doneu tot un toc, que vegi tota la plaça. No. Però ens falta una mà innocent. A veure si per aquí al públic n'hi ha un amb atreviment. A veure, aquí ens enxamparem. Hi ha algú per aquí. A veure... Hòstia, nena! Tapa't una mica l'escot, collons, que se't veuen fins als mugrons. A veure qui hi ha per aquí. A veure... Tu? Sí? Què et sembla? Vols col·laborar? Sí, et faràs famosa, Ja veuràs la mama després. Mira, ja veuràs. Vinga, puja. Un fort aplaudiment per aquesta mà innocent. Saps que tu tens la responsabilitat de triar el pròxim alcalde que podrà governar? I hem posat 4 candidats en un requadret. El Regull, el Romero, el Lecegui i la Batet. Atenció, Vilafranca, va, fes-la girar. Això agafa aquí, arribes fort, Maria Batet i Rovirosa, tu ets la més carinyosa. La que va començar de funcionària suplent, ara ja remena totes les cireres de l'Ajuntament. Ara ets la gran mandamàs. Gairebé arribes al nivell de l'amic Cuyàs. S'ha notat la teva influència de manera clara al salvar les 3 cases del carrer de Santa Clara. Així que per abús de poder i autoritat et mereixes que busquem un altre candidat. Vinga, fot-li. Pere, Regull i Riba, un altre convergent a la deriva. No tens memòria del passat? Què li va passar al Marrugat? I és que tu vas pel mateix camí. Dins del partit no t'hi volen aquí. Per això no va prosperar la sociovergència. Tens poc carisma i dubtosa transparència. Tu tampoc ets un bon candidat.
Fem-la girar a veure a qui li ha tocat. Francisco Romero i Gamarra, tu sí que tens barra. Que el Marcelino li vas fent el llit mentre ell es pensa que ets un tio de partit. El Harry Potter de l'Ajuntament, el paio més intel·ligent. Els teus dots i la teva capacitat són massa. Tu almenys hauries d'estar a la NASA. Però fent d'astronauta i que t'enviïn a la Lluna. Així de cagada ja no en fotràs ni una. Lluny Romero, tu lluny d'aquí. Tornem-la a fer girar, que mai seràs alcalde de Vilafranquí. Xavier Lecegui i Ruano. Ho sento, però només rima amb marrano, Lecegui, que tens un merder bestial per l'intent de vaga de la policia municipal. Sí. Que tens problemes amb el cap de Protecció Civil per la seva aptitud xulesca de guàrdia civil. Que tens els venedors del mercat cabrejats per les obres de la Rambla, estan tots descol·locats. No veus, Lecegui? Tot això et va una mica gran. Torna a la joieria i d'alcalde vés-te'n oblidant. Queda clar que després de fer el joc no hi ha ningú vàlid per ocupar aquest lloc. Val més que ho donem per acabat. Però abans de marxar de l'empostissat hi ha una cosa que crea una expectació brutal. És l'espectacle que sempre fem al final. Cada any pugem més el llistó i sempre ens superem per ambició. Enguany la tornarem a liar. Això sí, qui vulgui del públic podrà col·laborar. Prepareu, doncs, un mocador blanc i a la de 3 tota la plaça l'anirà agitant i acomiadarem així, amb una mocadorada, el Marcelino, que l'any que ve ja no estarà a la balconada. Va, poseu la música, tothom ho ha entès? A la 1, a les 2 i a les 3!